Hola, cuinateques! Avui us prepararem una recepta de caldereta de xai. Tingueu el pa ben a prop, que el necessitareu. El primer que farem serà preparar un bol amb farina i posar-lo al costat dels trossos de xai. Salpebrarem la carn per als dos costats. Un cop la tinguem salpebrada, l'anirem passant per la farina fent 4 copets per deixar anar l'excés. A continuació, posarem una bona quantitat d'oli d'oliva a escalfar en una cassola. Anirem incorporant els trossos de xai enfarinats per daurar-los. No patiu si us queden uns per sobre dels altres. Els anirem distribuint amb les pinces fins que tots quedin igual. Quan agafin un color daurat, els anirem traient i els reservarem per més endavant. En aquest mateix oli posarem una ceba picada, un pebrot verd tallat petit, i un pebrot vermell també talladet. Seguidament, incorporarem 2 nyores i 4 grans d'all. Farem unes quantes remenades per barrejar-ho tot bé i afegirem un grapadet de sal. Farem unes quantes voltes i afegirem 2 fulles de llorer. Ho taparem i ho deixarem coure durant 10 minuts a foc mig. Passat aquest temps, afegirem 2 tomàquets ratllats. Ho integrarem bé i ho deixarem uns 5 minuts per tal de que s'evapori l'aigua dels tomàquets. A continuació, afegirem 3 claus, una culleradeta de farigola, una culleradeta de romaní, una culleradeta de comí i una culleradeta de pebre vermell fumat. Integrarem molt bé totes aquestes espècies i afegirem 100 ml de brandi o conyac. Esperarem uns 2 minutets a que s'evapori l'alcohol. Olora bé? Ara serà el moment d'afegir el xai marcat que teníem reservat. Ho barrejarem bé amb les verdures i incorporarem 500 ml de brou d'escudella i 500 ml d'aigua. Ho deixarem fent xup-xup suau durant 1 hora i 30 minuts. Ho taparem deixant un espai de sortida. El tip de la tapa i la cullera de pal és perfecte. Temps suficient per subscriure-us al nostre canal i tocar la campaneta de notificacions. Durant la cocció anirem fent voltetes i donarem la volta als trossos de xai. Ara ens disposarem a fer una picada. En un morter posarem 8 bastonets de pa, 8 ametlles i 5 grans de pebre. Ara tocarà moldre tot això fins que quedi ben finet. Afegirem 2 cullerots de salsa de la cassola a la picada i ho integrarem tot.
Reservarem el morter per d'aquí una estoneta. Destaparem la cassola i tastarem la salsa per si hem de rectificar de sal. Tant si afegim sal com si no, sacsejarem una mica la cassola. I comprovarem si la carn ha quedat tendra punxant amb un ganivet. Ara serà el moment d'incorporar la picada amb la salsa a la cassola. La integrarem amb l'ajuda d'algun estri de cuina i ho deixarem cuinant-se els últims 15 minuts a foc suau. I passat aquest temps, ja ho tenim! Aquest plat de caldereta de xai es pot acompanyar amb diferents guarnicions segons les vostres preferències. Nosaltres ho vam fer amb patates al forn. Salut i bon menjar!